Hola. Ei, noies, ho puc explicar? És que jo també sóc princesa. Que ets, què? Sí, la princesa Vanèlope Fonschwitz dels Fonschwitz de Sugar Rush. Segur que sona. A mi em faria vergonya reconèixer el contrari. Quina mena de princesa ets, tu? Quina mena? Tens cabells màgics? No. Mans màgiques? No. Els animals parlen amb tu? No. T'han enverinat? No. Maleït? No. Segrestat o esclavitzat? No, què us passa? Què t'ha trucat la poli? Aleshores suposo que devies fer un tracte amb una bruixa marina que et va prendre la veu a canvi d'un parell de cames humanes. No, mare meva, per què ho havia de fer? Has fet mai un petó d'amor? Tens problemes amb el pare? Ni tan sols dic mare. Nosaltres tampoc! I ara la pregunta del milió. Tothom dona per fet que tots els teus problemes s'arreglaran quan aparegui un home alt i fort? Sí, què vol dir tot això? Sí, que és una princesa! Qui t'ha fet el vestit? No havia vist mai una cosa així. Sí, és molt senzillet. Ai, m'agradaria tenir-ne un per mi. A mi també. I el millor conjunt que he vist mai. Jo també en vull un, noia. L'encarregaré als meus ratolins. Això sí que és amor. Tot gràcies a la princesa Vanèlope, la reina del confort. Visca la Vanèlope! De totes les andròmines que hi ha en aquest món, no havia pensat mai que portaria una... Com es deia? Ah, sí, samarreta. La tuya samarreta jo vaig somiar. Alto, ei, què passa aquí? Doncs que canta. Sí, però hi havia música i la llum d'un focus i... Vosaltres també ho heu vist, oi? Això és el que passa quan una princesa canta els seus somnis. Doncs a mi no m'ha passat mai que jo sàpiga ni una vegada. I per què no ho proves? Què és el que desitges de veritat? Doncs canta-ho. D'acord, sí, per què no? A veure... El meu volant, jo només vull el meu volant. Tu, pam. Doncs ho hauríem d'analitzar una mica. Aquest volant que deies a la cançó és una metàfora? Què? No és cap metàfora, és que vull literalment un volant. Crec que el problema és que no he afinat bé el to. Potser una miqueta. Però de vegades la cançó no comença fins que no trobes un lloc on et veus reflectida. A moltes ens serveix trobar una forma d'aigua i fixar-hi la mirada. Què? I tant! Jo miro el pou dels desitjos. Jo miro al mar. L'abeurador. Bombolles de sabó. A veure, dieu que si em quedo mirant l'aigua... No, una aigua important. D'acord, esclar, una aigua important. I si miro una aigua important, per art de màgia començaria a cantar coses dels meus somnis? Segur. Sí? Sí, ja, no m'ho crec, noies, però gràcies. 5 minuts, princeses. D'aquí 5 minuts comença un altre test de quina princesa de Disney ets. Entesos, gràcies. Doncs ens hem de tornar a posar els vestits, noies? Encantada d'haver-te conegut, Vanèlope. I espero que trobis la teva cançó. Que el fumerri de la xumereia no feini mai i que els ratots no ixin del rebost plorant. Que ens apleguem ben tost. Què acaba de dir? No ho sabem, tampoc l'entenem nosaltres. És de l'altre estudi.